la presentació de ara farem videoblog. No us he fet, pogués en directe, jo sé per experiència que he vist. Estamos en directo. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Hola. Bon dia, Reis. Avui és 7 de gener. Hauria d'estar treballant. Són les 10 del matí i encara no m'he posat. Em dutxo ràpid, faré alguna mica de coseta i us ensenyarem el dia d'avui. Un dia bastant tranquil·let. Anirem a la tarda a Sant Cugat a veure la meva germana i anirem a gastar un dels primers regals de Reis. Una hora més tard, estic davant l'ordinador, són les 11. Fatal. Ara el Josep té moltíssima son, el Pau ja l'està posant a dormir. I jo em posaré ara a fer una mica de feina, que encara no us ho havia dit, crec, però sóc arquitecta. M'ocupa bastant del temps de la meva persona. Ser arquitecte ho portes a dins, també, jo crec. No és com vaig a treballar, sóc arquitecte, sinó que ets arquitecte tot el temps. Ja aniré explicant, suposo, què significa això, o s'anirà veient en totes les coses que faig, suposo, en la meva vida. Per tema professió, tinc un despatx conjuntament amb la meva amiga Clara. El nostre despatx es diu Clara Arquitectes, que ja en parlaré més endavant. Res, vaig a posar-me a fer uns temes de factures i coses d'aquestes que no m'agraden gens perquè no té res a veure amb l'arquitectura. I després acabar uns detalls constructius. Hi ha unes divisions per a unes oficines, que això sí que ja m'agrada més. Només 5 minuts després de començar a treballar he hagut d'interrompre perquè el Josep ha fet una caca gegantina, s'ha tacat tota la roba nova que acabàvem de posar després de dutxar, de banyar, i he netejat el Pau, ara ja està molt tranquil, i a veure si s'adorm un moment i així puc treballar una estona de seguida. Què cuines? Sopa de cigrons. Un tomàquet? Mentre la Clara dona de mamar, us explico el que dinem avui. És una mena de sopa de cigrons que porta sofregit de tomàquet i ceba, cansalada, xampinyó portobello, cigrons, orenga, canyella, pebre blanc i pebre negre. Bona tarda, família. Ja són 5:15 i ara toca fer una mica de plegar roba, aspirar la casa, abans de que se desperti el Josep, i després ja mamà, preparar-nos per sortir i ens anem a Sant Cugat. El primer cop que mengem en un restaurant japonès així, de veritat, que no sigui una cadena i tal, i ens fa molta il·lusió. I ens anem amb la Laura i l'Oriol, que ens han convidat.
Ja estem al cotxe, gelats, que fa molt fred. El Josep ara està al cotxet. Mireu que maco. Ara està feliç. Però ha plorat molt, que hem hagut de sortir del restaurant. L'ha hagut d'agafar el Pau amb la boa. I hem acabat nosaltres els postres, que estaven boníssims, el restaurant molt bo, ens ha agradat moltíssim. Tornarem. Però jo també, abans dels postres, m'ha agafat un mal de panxa terrible que em passa de vegades, que se'm fiquen com els gasos aquí dalt, com a... aquí. No puc, que em passa com un cop al mes, diria, un cop cada 2 mesos, i és horrorós. I ara em fa mal la panxa, la veritat, no podré conduir jo, conduirà el Pau, l'està ficant ell. I res, així acabem el dia i la nit, amb coses bones i amb coses dolentes. No gaire dolentes. Ja està, ja s'ha tranquil·litzat i està molt content. I jo, el mal de panxa sí que em passa al cap d'una estona, així que res. Bueno, molt contents que hagueu vingut en aquest dia. Un dia normal i especial alhora, un 7 de gener. I res, fins la propera.